Gràcies, presidenta. Diputats, diputades, en virtut de l'article, de tots aquests articles que hem anat citant, especialment l'article 55 de l'Estatut d'Autonomia, que diu que el Parlament és el representant del poble de Catalunya i que és inviolable, passarem a explicar que en aquesta comissió d'estudi del procés constituent hem tingut mesos de compareixences i hem acabat, al nostre parer, amb les següents conclusions. En primer lloc, ens ha quedat clara la importància que té el procés constituent en si mateix, com a procés, com a metodologia, per determinar-ne el resultat final, que és el text constitucional. Si el procés és d'alta qualitat democràtica, el text constitucional també ho serà. Si el procés és obert i integrador, el text constitucional també ho serà. I de les experiències comparades que se'ns han mostrat i que se'ns han explicat, ens ha quedat clar que no hi ha un model talla única per a tots els processos constituents, sinó que cada cas és un món i que cada procés és singular. És per això que per les característiques culturals, per les característiques econòmiques, polítiques de la nostra societat i per el procés de mobilització social que ha viscut el nostre país els últims anys, ens queda clar com ha de ser aquest procés constituent, el que es produeix al nostre país. Ha de ser de base ciutadana, ha de ser transversal, ha de ser obert, ha de ser integrador, ha de ser participatiu i ha de ser vinculant. Ha de tenir l'aval i el suport de les institucions. Un procés que, com diem, en la seva metodologia, en el seu procés, ha de ser consensuat. El volem públic, el volem transparent, el volem compartit i ha de donar cabuda, com no podria ser d'altra manera, a les diferents sensibilitats i ideologies. I un procés que especialment volem que trenqui amb les inèrcies del passat i que incorpori la perspectiva de gènere d'una manera radical, transversal i específica, és a dir, amb una estratègia dual. Identifiquem tres fases clares del procés constituent: l'actual, que és de participació ciutadana, una segona fase d'una legislatura constituent amb institucions de mandat constituent i una tercera fase de ratificació popular i directa a través de referèndum. Malauradament, no hem pogut donar suport a la majoria de conclusions que han presentat altres grups en aquesta comissió d'estudi. Especialment em refereixo a les conclusions de Catalunya Sí que es Pot, perquè no compartim la premissa de la qual neixen aquestes conclusions, que és que un procés constituent sempre ha de tenir permís, autorització d'un poder constituït. Nosaltres creiem que l'statu quo no el reformarem, no el podrem canviar tenint o havent de demanar permís. I entenem que aquestes conclusions que es van presentar ens neguen, per tant, que tinguem legitimitat com a societat per iniciar un procés constituent. Nosaltres creiem que el permís del poder constituït, l'acord, l'aval que alguns encara esperen per instar el procés constituent i les mobilitzacions ja les tenim i les hem fet. El permís, de fet, ens l'hem donat. Ens l'hem donat entre tots, es diu mandat democràtic, es diu contracte democràtic, es diu acord. L'hem obtingut de les urnes, per cert, posades d'acord amb el poder constituït. L'hem obtingut de les urnes. O és que no n'hi ha prou d'haver obtingut aquesta legitimitat democràtica i legal per iniciar un procés constituent al nostre país? A nosaltres ens sembla que és la millor manera d'iniciar-lo, tenint l'aval democràtic. I el que no entenem és com alguns neguen, fins i tot, que el procés constituent tingui base popular, tingui base ciutadana. O és que defensar el que està defensant la gent als carrers del nostre país, com per exemple els desnonaments injustos, fer una iniciativa legislativa popular per l'emergència habitacional, defensar la gent dels talls de subministrament a pesar del Tribunal Constitucional, això no és procés constituent, ni que sigui per la via de la destitució del poder constituït? A nosaltres ens sembla que sí. Hem obtingut aquest permís de les urnes després d'haver maldat, per cert, d'un acord amb l'Estat, perquè hem maldat des del 2012 per tenir aquest acord amb l'Estat. I a les urnes, el passat 27 de setembre, després de 3 anys des del 2012 de maldar per aquest acord, hem obtingut aquest permís, hem obtingut el millor dels permisos, el legítim, el democràtic i el legal, per iniciar aquest procés constituent. És per això que no entenem com alguns esperen que encara avui l'Estat ens doni pas, ens doni via, ens doni permís, com l'Estat es pugui arribar a reformar. Per nosaltres això, aquestes alçades, ens sembla talment un acudit. El poder constituït, l'Estat, ni es reformarà ni ens permetrà iniciar un procés constituent. Per això la gent ha sortit al carrer i ha anat a les urnes i s'ha donat permís per començar a construir un nou país entre tots i per a tots, que no podria ser d'una altra manera. Que no ho veuen, que no tenim cap altra més sortida. I la veritat és que comparteixo les paraules del diputat Nuet quan abans les ha agafat.
I em sap greu, perquè hem parlat durant hores i hores i hem compartit moltes compareixences i molts debats i molts discursos i compartíem un fil de les conclusions que podien haver estat d'aquesta comissió d'estudi del procés constituent. El compartim, crec, encara aquest fil. Allò que vostès tenen escrits en molts manifestos i en molts de suports que reconeixen que existeix un procés constituent de base ciutadana, no subordinat, unilateral, fins i tot diuen vostès, cap a la República Catalana. Fins i tot algun de vostès diuen que per donar-li suport vostès voldrien que aquest procés constituent no subordinat fos com a mínim coordinat amb el de l'Estat. I contra gustos no hi ha res escrit. Això, en això només discrepem en el tempo. No podem esperar que l'Estat iniciï el seu procés constituent per iniciar el nostre. Després de la repetició de les eleccions del 26 de juny, queda palès que no ens podem esperar. Només és possible, a dia d'avui, només és possible un procés constituent a l'Estat si abans el fem a Catalunya. De fet, encara que no sigui ben bé el nostre objectiu, sabem que som palanca de canvi a l'Estat. Si nosaltres comencem el procés constituent, sabem que amb altra probabilitat també començarà un procés constituent a l'Estat. I el que per nosaltres és important és el que passa ara i aquí, el que nosaltres tenim a les nostres mans. Tenim la possibilitat d'engegar un procés constituent, ara i aquí. Vostès saben que l'Estat espanyol és impossible fer-ho. Potser d'aquí 20 anys, però ara i aquí, ara és on tenim aquesta oportunitat. Tenim l'oportunitat de canviar entre tots el model energètic que ens fa pagar als ciutadans una factura escandalosa. Tenim l'oportunitat de fer que els nostres empresaris també tinguin més competitivitat en factures de l'electricitat més justes. Tenim la possibilitat d'ajudar els que pateixen pobresa energètica. Tenim l'oportunitat de dotar-nos de sobirania per fer el corredor mediterrani i generar ocupació. Tenim l'oportunitat de construir un nou model econòmic en què els que més tenen, com els bancs o les nuclears, aportin més. Tenim l'oportunitat de canviar la societat, de modernitzar el nostre país, de posar-lo entre els països moderns i nets d'Europa i no a la cua, com alguns estan fent sistemàticament. En un moment tan important com aquest, espero que tots sapiguem posar-nos al costat del canvi, de la transformació, de la modernitat i no pas al costat de l'immobilisme i del passat, com ens recorda el Tribunal Constitucional amb interlocutòries que a partir d'ara tindran totes el mateix fonament jurídic, que ens basem, que ens fonamentem per seguir endavant en una resolució que ells han declarat inconstitucional del Parlament. Mirin, saben què passa? Que vagi per endavant, que nosaltres continuarem fent la feina en base no a una resolució concreta, sinó en base a tot un mandat democràtic emanat de les urnes del 27 de setembre. Insisteixo, en un moment important, tan important com aquest, espero que tots i totes sapiguem posar-nos al costat del canvi, de la transformació, de la modernitat. Preferim que els ciutadans d'aquest país tinguin el futur a les seves mans, en lloc d'esperar eternament una reforma que no vindrà, mentre els ciutadans veuen com l'estat quo decideix per ells en un estat anacrònic, injust i resclosit. Moltíssimes gràcies.